Crist del Perdó i de la Bona Mort. La confraria del Santíssim Crist del Perdó i de la Bona Mort es constituïx a l'any 1981 processionant per primera vegada a la Setmana Santa de 1982. La imatge del Santíssim Crist del Perdó i de la Bona Mort es troba durant tot l'any al culte públic de l'Església de la Santíssima Trinitat. Va ser tallada per l'escultor valencià Juan García Talens el 1950. Representa un Crist mort en el moment posterior a la llançada. La imatge participa en el Via Crucis penitencial que se celebra cada dijous sant i en la processó del Sant Enterrament de Crist. Durant la processó del Sant Enterrament, el Crist és acompanyat per cors rabins, interpretant a capella Excelindum Crucis del senyor Joaquín Oncina i Cruz Fidelis del senyor José Alberto Aznar, així com la marxa processional titulada Marxa Fúnebre del Crist del Perdó del senyor Ramon Mas Soler.